Francesc Macià. 122è president. 1931-1933. Primer president i restaurador de la Generalitat moderna. Nascut el 1859 a Vilanova i la Geltrú, va ser dirigent del partit Esquerra Republicana de Catalunya, ERC, després d'una gran victòria electoral en les eleccions municipals. Proclamà la República Catalana des del Palau de la Generalitat a Barcelona, el 14 d'abril de 1931. 3 dies més tard, i com a conseqüència d'una negociació amb representants del govern de Madrid, s'acordà que la nova institució d'autogovern rebria el nom de Generalitat de Catalunya. Francesc Macià, governant d'una enorme popularitat, morí exercint el càrrec de president de la Generalitat el dia de Nadal de 1933.